Anem a començar esta xerrada, conferència, com se li vulgui anomenar, en un amic, Joan Carles Martínez Mafé. No sé si recordareu, alguns de vosaltres, altres sí, fou el primer secretari que tingué la nostra entitat després de passar del grup a Entitat Cultural Valenciana al Piló. Fou el primer secretari que tingué aquesta entitat. Naturalment, nosaltres ens sentim molt orgullosos de que un antic membre de la junta d'esta entitat avui estiga donant esta xerrada molt interessant, trenca moltes coses que ara ens mostrarà i que d'alguna forma ha investigat i ha fet d'alguna forma un estudi molt documentat, perquè fins ara aquest tema no s'havia tocat i que d'alguna forma trenca en molts d'això sobre el que diu la conferència. Noves aportacions a la demografia valenciana en l'edat moderna. Crec que tracta de 1600 i pico, 1609 o 1606. Segle XVI, Segle i Meliana, sobretot. Tingui molta sort perquè la sèrie documental està ben completa. Pugui seguir el rastre fins al principi de quan es començaren a utilitzar el quinque libre, que van ser a conseqüència del Concili de Trento a finals del segle XVI. Entonces, ells comencen a trobar entre la documentació, en aquest període temporal del trànsit del segle XVI al XVII, moltes anomalies. Ells han estat en la Constitució del Regne Cristià de València i pràcticament no consten els llibres. Han estat al llarg de la història, com us vaig demostrar esta nit, i no consten els llibres. Valencians, encara que no siga el tema d'esta conferència, valencians nostres jueus, quan van ser expulsats, en tota seguretat, encara que no consten els llibres, se'n van anar al Baix Languedoc. Ho tinc documentat. Vull dir, la relació ha sigut molt intensa al llarg de la història. Aquesta relació se pot rastrejar fins als inicis de la història mateixa, però és una altra història, faria molt llarg. Són els occitans. Sempre s'ha pensat que la migració aragonesa havia sigut la més nombrosa, molts anys sí que és la més nombrosa, però no sempre. Jo demostre que n'hi ha anys que la població occitana és molt més nombrosa que l'aragonesa. Les clàssiques immigracions estretes de l'estudi dels llibres d'avinaments són l'aragonesa, la catalana, la castellana i l'occitana, que no s'ha referenciat mai en ningú llibre, però existís. I és la més important. Després n'hi ha algunes més residuals, com pugui ser la mallorquina, que també s'avinaven, o murciana, normal entre regnes veïns, però també venien de terra d'infers, de molt lluny, venien de l'Alguer també, o de possessions aragoneses pel Mediterrani. Però de les dades estretes vull que es donin compte que la població que venia del sud de França, de l'Occitània, era molt nombrosa, massa nombrosa, com per a tindre-la amagada. O sigui, realment venen parlants lenguadocians i parlants gascons. Gascons venen més prontes, perquè sí, que és una zona més deprimida d'alta muntanya, i després ja venen la gent on hi havia excedència demogràfica, que era en aquella època la zona que vos he dit. Vull remarcar-vos també que entre la gent que ve, mirant els cognoms u per u, s'observa la total identificació quasi absoluta de l'onomàstica de la gent que ve a l'onomàstica occitana a l'onomàstica de lo que avui se considera normalment com un cognom valencià. Vull que vegeu el quadre i podeu veure, això és una mostra estreta, aleatòriament i des de la A a la L, perquè no me cabien més perquè el vegereu. Però podeu veure els noms que n'hi ha. Els cognoms, perdó. Són cognoms, si no els veus, com Alemany, com a mi, com Andreu, Arnal, Arnau, Astor, Caudibert, Taulada, Aurell, Auriac, Gilabert, Giner, Gisbert,
En fi, seria interminar la llista perquè us puc avançar també que estic treballant sobre un llistat de francesos que en 1674 van ser fitxats en un conflicte bèl·lic entre les corones espanyola i francesa. Es fitxaren, què fem? Pues es fitxem, no? I es cobra un impost i que continuem. I ell vol que s'estudia aquest assumpte, perquè cita per exemple a Joan Reglà, que en aquell moment penso que ja estava a la Universitat de València, diguem que Joan Reglà en els seus estudis demogràfics i històrics obvia totalment la presència de francesos en el Regne de València, que suposo que el coneixeria, perquè l'obra que vos estic parlant monumental que se va fer en Catalunya és l'any 1950 i tants, vull dir que se coneixia, però sí la historiografia valenciana este senyor es va donar compte de que no havia transmès. En 1772 el prior de Capoue, Joan Strozzi, capità general de galeres de les galeres de França, volia apoderar-se per sorpresa de València. El virrei va projectar com a represàlia expulsar a tots els francesos que hi havia en la ciutat. Va haver de renunciar a esta vida davant les protestes dels mateixos espanyols, als que l'eliminació de 10.000 francesos causaria un perjuí irreparable en tota la vida econòmica i es varen aconseguir garanties per a ells. Estem parlant de 1572, quan encara no estava la pujada que havíeu vist en el gràfic, però que estava ben alta. 1572 comptabilitzen 10.000 francesos en València, en tot l'àmbit econòmic possible, en totes les professions que hi havia en l'època. Per a que tingueu en aquella època València, ciutat, en la contribució particular, tenia 60 i pico. En el Regne de València, assentat al llarg de la mar Mediterrània, es troben més de 30.000 francesos exercint diversos oficis, manobrant la serra, treballant el ferro, llaurant les terres i horts on creixen les oliveres, l'arròs i les moreres. La majoria auvergnats, gascons, bearnesos i llemosins. Vull que tingueu en compte el que acabo de dir, perquè me confirma les dades empíriques que jo havia extret. Venen de la zona que jo us he marcat, no venen d'un altre puesto, en aquell període temporal. Fa un informe exhaustiu del problema morisco i dins de tot hi ha unes referències que n'hi ha que veure. Avui en el Reialme de València no n'hi ha més llauradors que moriscos i francesos. No n'hi ha més llauradors que moriscos i francesos. Està parlant d'un moment abans de l'expulsió dels moriscos, 1607. L'expulsió va ser 2 anys després. Vull dir que els moriscos, per a que tingueu en compte, eren entre un terç i la meitat de la població del Regne de València, perquè mai està clar del tot. Se diu que un terç, se diu que la meitat, deixem-lo en un terme mitjà, però eren una part essencial del Regne de València. Més avant, quan continua explicant tot l'assumpte, diu: la seva part de la població del país és evident. En el Reialme de València la meitat d'ells, se refereix als moriscos, la meitat és d'ells. Un quart de francesos i l'altre escassament de valencians. Jo crec que és prou explícit, les particularitats que pensem que són nostres, per exemple el mos, que ens han donat, el mos és una particularitat també de certs parlars d'Occitània. Vull dir, n'hi ha molt que rastrejar i molt que dir de les relacions intenses que d'un costat i pa ací i pa allà han anat durant tota la història. Així n'hi ha una particularitat, i és que en aquell moment, a conseqüència de l'expulsió dels moriscos, se refunda la societat valenciana. Desapareix una part molt important de la societat valenciana. N'hi ha una nova societat valenciana. Però aquesta nova societat valenciana rep un aport molt important, que és este. Vull dir, se refunda, naixen moltes nissagues, molts cognoms que avui en dia hi ha en els pobles tradicionals nostres, que sempre pensem que són nostres, apareixen en aquesta època. Nosaltres tenim un segon naixement cristià en aquesta època. I és a conseqüència d'aquestes migracions. Moltes de les nostres tradicions, moltes particularitats nostres del parlar venen d'aquesta època, n'hi ha que tenir en compte.